Doncs soc Joaquim Puntí, psicòleg clínic infantojuvenil i coordinador de l'Hospital de Dia d'Adolescents de Parc Taulí. I bé, doncs en primer lloc us volem donar les gràcies per la vostra participació i per les preguntes que ens heu fet arribar i que nosaltres hem intentat agrupar per tal de no repetir-nos a l'hora de donar-hi resposta. Llavors comencem amb la primera pregunta. Com ens està afectant la pandèmia als nostres joves i adolescents i com podem parlar amb ells malgrat les seves resistències? Bé, de fet la pandèmia ha tingut diferents moments i per tant l'afectació que hem tingut al llarg d'aquest període ha estat molt variable en funció del moment en el que estàvem. Inicialment la pandèmia va afectar relativament poc als adolescents, aparentment, perquè es van trobar confinats, sense escola i fins i tot en molts moments de lleure que evidentment estava limitat al que podien fer des de casa, que molts cops eren pantalles, i això per molts adolescents va ser viscut com un període de molt poc estrès. Posteriorment sabem que això no ha estat així i els adolescents han patit un efecte que també s'ha trobat amb els adults, però que en aquest cas és un tant específic, que és que aproximadament des de setembre del 2020 especialment vam començar a veure un increment de problemes psicològics que tenen a veure especialment amb problemes de la conducta alimentària i amb problemes relacionats amb la conducta suïcida. Això en tot cas ens transmet que l'estrès generat per tornar a la normalitat en un context en què encara teníem moltes restriccions socials, de contacte social, de socialització, d'oci i de lleure, sembla que va poder passar una factura. Per tant, ha passat una factura? Sí, sabem que l'ha passat, sabem que encara d'alguna manera estem en una situació de pandèmia i per tant és molt important tenir en compte la necessitat que tenen els joves i adolescents de tenir espais de socialització, d'oci, de lleure, perquè no quedin limitats només l'activitat escolar i allò que és obligatori. I per altra part, quan ens preguntem què podem fer en aquesta situació com a pares, què podem fer els adults? Home, és molt important que els adolescents mantinguin rutines, que mantinguin una estructura, tenir una rutina en el dia a dia, tenir una estructura, buscar moments gratificants, buscar moments per poder parlar amb ells. Més que en buscar-los nosaltres, hem d'estar receptius una mica quan ells ens donen senyals de que estan en disposició de fer-ho. Això ho podem fer a partir d'aproximar-nos dels seus interessos, allò que els agrada fer. Potser estan a casa i potser estan escoltant música. Ens podem intentar interessar per què és el que escolten, encara que ens sembli que és una música que com pot estar escoltant allò, o també ens podem interessar per què pensen. Hem d'utilitzar situacions informals. No és molt apropiat buscar un moment per dir em sec amb el meu fill i li dic ara anem a parlar com a pares a fills en quin moment ens trobem com a família. Això l'adolescent no ho viurà, li semblarà ridícul i no ho viurà com una bona idea. Hem d'aprofitar situacions informals, notícies que passen, comentaris que surten i a partir d'aquí interessar-nos per què pensa l'adolescent d'allò i també nosaltres a partir d'aquí donar també una mica un sentit crític, però és bo que l'adolescent pugui també expressar i tenir opinions que puguin ser molt diverses. És a dir, que malgrat la pandèmia ha d'haver una bona comunicació familiar, sabem que això és un factor protector i la comunicació familiar és tenir espais per poder parlar quan l'adolescent també vol, per poder compartir coses que ens agraden, veure una pel·lícula, mirar una sèrie. Tots aquests aspectes serien molt importants de mantenir-los. Bé, aquesta és una de les primeres preguntes. La segona pregunta: com els podem motivar en el moment en el que estem? Bé, la motivació és una cosa que en una situació de pandèmia i com comentava a la pregunta anterior en què sembla que ara tenim de nou possibles noves restriccions, evidentment ens ho posa més difícil, però podem sempre fer coses i això és el més important. Com podem motivar els adolescents? Els hem de motivar a partir dels seus interessos, de les coses que els agraden i que estan disponibles, que podem fer. La motivació no hem d'esperar que vingui sempre de fora, perquè a vegades els propis adolescents tenen iniciativa per fer coses. Una forma de motivar-los és donar-los aquest espai. Si a un adolescent li agrada cuinar, hem de donar l'espai perquè pugui cuinar. I fins i tot haurem de reforçar molt que allò que està fent per nosaltres, és important que l'adolescent senti missatges positius quan fa qualsevol tasca. O si a l'adolescent se li dona molt bé muntar i desmuntar circuits elèctrics, i això ho fa, aquí és molt important reforçar això. Què hem d'intentar fer perquè mantinguem la motivació, perquè no se'ns quedi tirat al llit, perquè no se'ns quedi que el dia i la nit ja no sabem què és què? Molt important, tenir una estructura diària, tenir unes rutines. Això vol dir, per exemple, que evidentment hi haurà moments per fer activitats gratificants, però que ha d'haver un moment en què també hem de parlar amb l'adolescent, que serà important, que és el moment d'anar a dormir i que haurem d'aquí, per tant, de fer un ús apropiat del que tot té a veure amb pantalles, per exemple, que després també en parlem més extensament, però les pantalles solen ser un dels problemes que fa que molts adolescents a vegades estan com desmotivats, apàtics, perquè estan fent pantalles, estan xatejant durant la nit i els pares tenen la percepció de que al matí següent, clar, s'aixequen a la 1 del migdia, han desaprofitat el dia. També hem de buscar
activitats en família, però que les pugui triar una mica l'adolescent, com una forma de motivar-lo, no?, a poder, doncs, a que tingui un objectiu en el seu dia a dia. És a dir, motivar també implica saber què li interessa al meu adolescent, saber què li interessa al meu fill, donar-li l'espai perquè això sigui possible, jo participar-ne, reforçar i validar molt allò que surt de l'adolescent, és a dir, hem de tenir una actitud molt positiva. També és veritat que a vegades no hi ha motivació, i aquí el que hem de dir és que hi ha coses que no s'han de fer per motivació, s'han de fer perquè toquen. La majoria de les persones no sempre tenim motivació per anar a treballar, però ho fem perquè toca. Llavors hi ha un punt que és, malgrat que no tinguis motivació, és una cosa que és necessària perquè formem part d'un sistema social on això ens correspon fer-ho. Molt bé, la tercera pregunta, com trobem el punt mig entre la llibertat i els límits? Bé, aquesta és una molt bona pregunta perquè a vegades dona la sensació de que si eduquem en base a la llibertat el que hem de fer és posar uns límits, no? No posar uns límits, millor dit, no? I que si posem límits no estem permetent ser lliures. Això és un error de punt de partida. Aquí l'important és la coherència educativa. I com podem ser coherents? Doncs, evidentment, primer hem de posar límits, hem de pensar que els límits, l'objectiu no és que agradin a l'adolescent, no és que li semblin bé, els límits són necessaris, però és molt important que aquests límits siguin consistents i coherents en funció de l'edat, del moment i també, per exemple, en quin moment evolutiu ens trobem. No és el mateix posar un límit als 12 anys que posar un límit als 17 anys, no? Perquè als 12 anys segurament tindrem una situació en què haurem de posar uns tipus de límits que són diferents dels 17 anys. Potser als 12 anys, en el tema dels límits, l'adolescent hi participarà menys. En el tema de 17 anys, potser més que posar límits intentarem pactar, intentarem raonar, perquè ens estem aproximant al món adult. D'alguna manera, la idea no és sempre posar límit perquè amb el límit educarem. La idea és que hi ha coses que no seran negociables, qüestionables, però l'adolescent també serà lliure d'actuar en funció de la norma que s'ha posat o no. La diferència serà que si no compleix amb una norma, amb una indicació, llavors el pare aplicarà la conseqüència que ha dit, i per tant aquí ell ho veurà com un límit. Però l'adolescent seguirà sent lliure. Quan un pare diu, mira, jo li he dit que si a les 12 de la nit no para les màquines, al dia següent no pots jugar. Bé, el pare dona una norma que el fill és lliure de complir o no complir, per tant el fill té clar que té un límit i pot passar que ell digui, doncs el compleixo, llavors això permetrà que el dia següent pugui tornar-se a connectar amb normalitat o que no el compleixi. Si no el compleix, doncs evidentment el pare aquí el que haurà de fer és ser consistent i coherent. De totes maneres, hem d'intentar en la mesura del possible, quants menys límits millor, però n'hi han d'haver, no cal molts límits, a vegades amb 3-4 límits en tenim més que suficient, i després també és molt important, en la mesura del possible, permetre que quan són adolescents ja que s'aproximen a l'edat adulta, que més que posar límits intentem consensuar punts de vista i buscar com uns objectius comuns. Potser l'objectiu no és sortir de nit o no sortir de nit, sinó l'objectiu és sortir i marcar una hora que sigui apropiada. És a dir, que el pacte és una forma d'aproximar-los al món adult. Bé, la següent pregunta: si sabem o sospitem que estan consumint drogues, com els podem ajudar des de casa? Bé, el primer de tot és afrontar el problema. Si nosaltres tenim la sensació de que el nostre fill està consumint, per exemple, cannabis, està consumint porros, el que no podem fer és mirar una altra banda, fer veure que no ho veiem, n'hem de parlar. Hi ha pares que potser si en parlo s'enfadarà, o potser si en parlo veurà que he descobert que tenim aquesta situació. Bé, no passa res, consumir substàncies sabem que és un risc de salut important, és un risc de salut pública, i per tant n'hem de parlar i hem de dir que tenim coneixement d'allò. I després nosaltres també hem de dir que com a adults nosaltres aquí tenim una responsabilitat de ser conseqüents amb allò. Per una part, ser conseqüents vol dir, home, què és el que t'està passant? Potser necessitem buscar un ajut professional. També a vegades hem d'intentar treballar amb l'adolescent alternatives d'oci que no passin pel consum, que les tenim, i a vegades també hem de ser coherents com dir, mira, jo potser no puc controlar que tu consumeixis o no cannabis, porros, que és un dels consums molt habituals en els adolescents, però jo el que sí que puc controlar i com a pare crec que haig de fer és ser coherent i per tant no acceptaré que tinguis plantes de Maria a casa si realment a mi sembla que això no et beneficia. També és molt important aquí un model adult que no sigui hipòcrita. A vegades podem qüestionar el tema del consum en els adolescents, però en alguns casos, per exemple, hi ha pares que diuen, mira, nosaltres també de tant en tant fem algun consum de cannabis. Llavors aquí és molt important de transmetre que els adolescents aprenen molt de models, i el model del pare o de la mare, en aquest cas, o de l'adult, ha de ser un adult que no consumeix. També és veritat que un adolescent, quan està consumint, i això també ho hem de dir, en comparació amb un adult, tenim un risc afegit, que és que tenim un cervell en construcció, i per tant aquí és molt important tot allò que puguem fer per controlar aquest consum. Quan realment l'adolescent expressa que encara que se'n vulgui sortir no pot, o quan tenim realment un adolescent amb moltes dificultats per tenir una bona consciència, un bon insight de trastorn, aquí és on hem de buscar l'ajut d'un professional que amb estratègies més motivacionals i també treballant en la família, doncs ens plantejarà opcions més específiques. Com podem gestionar el vici que tenen amb els aparells electrònics, mòbils, tauletes i ordinadors? Bé, aquesta és una pregunta molt comuna, perquè, clar, la gran part del temps, i especialment quan hi ha hagut confinaments que han tingut els adolescents, s'han invertit en aquestes activitats.
Què podem fer? Doncs bàsicament aquí sí que és molt important que ells coneguin que hi ha uns horaris i aquests horaris els hem de mantenir. No podem tenir disponibilitat les 24 hores a poder-me connectar, a poder-me xutejar, perquè això sabem que tindrà un efecte després fins i tot en el seu estat d'ànim, perquè potser dormirem menys hores, perquè també tindrà un efecte molts cops en que quan fan aquestes conductes, no? També fins i tot molts cops a nivell alimentari mengen pitjor, o bé perquè fins i tot desneguen a fer àpats en família, o bé perquè acaben menjant fent més ingestes del que col·loquialment diem menjar basura. Per tant, aquí hem de posar uns horaris. Aquests horaris han de ser també raonables i en funció del moment i de l'edat. El que està clar és que qualsevol noi, qualsevol adolescent hauria de tenir uns horaris als de connectar-se i s'haurien d'informar el noi de quines són les conseqüències positives o no positives de no complir aquests horaris, però ho haurien de tenir. Hi ha adolescents que regulen molt bé per ells mateixos i, per tant, faran molt bé ells de dir, bueno, jo tinc molt clar que jugaré 3 hores. Aquests són el problema. El problema el tenim amb el noi o la noia que pot estar connectat si nosaltres no posem uns límits, i aquests límits els hem de posar i hem d'actuar en conseqüència. També és molt important que a vegades diem, home, no ens agrada que estigui tot el dia amb el mòbil. Aquí trobem el mateix model. Si a l'hora de dinar decidim que no hi ha mòbils, no els hi ha per ningú, perquè si no també el jove, l'adolescent, es troba aquí com una mica de dir, home, m'estàs demanant a mi unes coses que l'altre no té, no? I després també en funció de l'edat, no? En funció de l'edat, evidentment, podrem fer un major o un menor ús, però en tot cas sí que el missatge ha d'haver-hi un límit. El límit és el que ajudarà a no tenir aquest vici, és a dir, la regulació a vegades ha de venir des de fora. A mi em regulen, jo tinc unes hores per poder jugar, sempre quan he complert amb altres coses que tenia, que eren una mica una ordre, una norma. Com hem d'abordar les situacions de desafiament diari? Bé, el desafiament és normal, en l'adolescència no és tan atípic que l'adolescent s'aproxima a l'edat adulta, encara no és un adult i que hi haurà coses amb les que no estarà d'acord i que es posarà reivindicatiu, no? Llavors, aquí tindrem diferents situacions. Una és el temperament, no? Hi ha nois que sabem que per temperament desafien més, no? Ja des de petits potser ho han vist, no? I per tant, aquests ens ho posaran més difícil i ens obligaran segurament a que, ostres, cada dia, no? Hem d'estar, marcant-lo, no? Llavors, com abordem? Bé, és molt important que per evitar conflictes ens anticipem als conflictes. La pregunta és, jo com a pare o com a mare, què espero del meu fill en el seu dia a dia? Què espero? Què espero? Com a membre de la família, què espero que faci? Com a noi de 17 anys, què espero que faci? No han de ser moltes coses. Hi ha una norma que diu, a més normes, pitjor compliran. A menys normes, més fàcil els hi posem. A més normes, més fàcil frustrar-los. A menys normes, més fàcil assolir l'èxit i que ells també se sentin millor. Quantes normes han d'haver-hi, no?, per poder intentar que aquest desafiament no es doni? Jo torno a dir el mateix. En general, les persones amb 3-4 normes podem funcionar. Una norma pot tenir a veure amb la cura del teu espai personal, de la teva habitació, el teu llit, la teva roba. Una altra norma pot tenir a veure, evidentment, quan hi ha escola, amb el compliment escolar. Una altra norma pot tenir a veure amb el temps que dediques, si tu vols, a les pantalles. En funció d'altres casos, que els àpats són sagrats i que els fem en família. I una altra norma pot tenir a veure amb el temps d'oci que surts, complir un horari. No calen més, no és necessari posar més normes. Llavors, si el noi coneix les normes, ja estem disminuint d'alguna manera aquesta situació de desafiament. Potser no li agradaran i potser d'entrada s'enfadarà. Que els adolescents s'enfadin no és un problema, els adults també s'enfadem, no és un problema. Simplement ell s'enfadarà i després valorarà i dirà, bueno, miquem davant, això. I si jo compleixo això, que és el que en el meu dia a dia això em permet, no? I llavors, a partir d'aquest balanç, veurem que hi ha adolescents que, evidentment, acabaran acceptant millor la norma i altres que ens ho posaran més difícil. Aquí què és molt important? Que el pare ha de ser un model de calma. Com es fa això? Amb fermesa i amb amabilitat. Quan un adolescent desafia, cridar-lo no és una bona idea. Quan un adolescent desafia, el que hem de fer a vegades és donar la conversa per finalitzar de nosaltres, com a adults, perquè veiem que no l'estem ajudant i ja en tornem a parlar. Però seguim nosaltres marcant l'autoritat perquè la tenim, perquè és un adolescent i nosaltres som l'adult. Quan diem un adolescent ferm, un pare, ferm i amable, és el pare que quan dona un missatge té molt clar que li diu coses com, per exemple, Àlex, recorda que per poder sortir al carrer després, primer has de fer els deures, no? El missatge és molt clar. No és un pare que li diu, què et sembla de fer primer els deures i després sortir? Això no seria un pare ferm, seria un pare molt amable. I tampoc és un pare que diu, com no facis els deures, veuràs el que passarà. Perquè, com veiem, aquí estem utilitzant un estil que és molt d'intentar provocar la por, no tant el compliment. Però hem d'assumir que cada noi tindrà el seu temperament i, per tant, els pares que tenen fills que els desafien, simplement el que han de saber és dir, bueno, tinc un fill que, evidentment, m'ho posa més difícil i, per tant, això m'obligarà encara a ser més consistent i coherent. També és molt important, perquè aquestes situacions no es donin tant, que els pares siguin molt consistents entre ells mateixos. Fins i tot quan tenim pares separats, que les normes de cada casa siguin les mateixes o molt semblants, a poder ser, perquè d'aquesta manera l'adolescent té molt clar què s'espera d'ell i evitarem situacions de desafiament, perquè ja les incorporarà com a la seva rutina.
Molt bé, com gestionem les mentides? Bueno, les mentides també les hem de posar en context. No és el mateix una persona que sistemàticament ens diu mentides i que fins i tot són mentides que poden tenir conseqüències molt greus que aquells casos en què ens poden dir mentides que pensem doncs, que entre nosaltres doncs, que ens dona la sensació que tampoc no tenen un objectiu clarament doncs, lesiu cap a d'altres. Les mentides, quan es detecten, s'han de parlar i s'han d'identificar. No és, he vist que m'ha mentit i faré veure que no m'he donat. N'hem de parlar. Hem de parlar de per què realment doncs, l'adolescent s'ha plantejat mentir, per què ha pensat que era més... I això també ens ha de fer pensar com a adults. Perquè el meu fill ha pensat que era més rentable mentir que no dir la veritat. Si el problema és que preferim mentir perquè pensa que si hi ha la veritat la teva resposta seria una, doncs potser això també et diu que, ei, compte, que potser quan tu estàs intentant educar fas respostes que les veu més com punitives que no tan educatives, no? Però en tot cas hem de parlar de la mentida i hem de posar les conseqüències associades a la mentida. Si jo he mentit i això ha provocat un dany a un altre, haurem de fer que l'adolescent d'alguna manera repari aquest dany. Si jo he mentit i he acabat doncs, agafant uns diners teus que he mentit i he dit que no els havia agafat jo i això evidentment s'identifica que és qui és, haurem de posar la conseqüència de tornar aquests diners o si no els pots tornar, doncs perquè ja els has gastat, doncs mira, això potser tindrà un impacte en que quan ens plantegem, doncs no sé, que arribarà doncs, un moment en què hem de fer un regal, doncs aquest regal haurà de ser més petit perquè haurem de d'alguna manera compensar. Ja dic que hem de posar en el context de la mentida. La mentida no és estranya, és a dir, tothom en algun moment de la vida ha pogut dir mentides, però hi ha mentides que tenen un objectiu, com podríem dir, no lesiu, i hi ha mentides que, evidentment, sí que poden portar doncs, a malentesos interpersonals molt greus o a conseqüències, fins i tot, no, per la família doncs, importants, i aquestes són les que, evidentment, hem d'afrontar i gestionar. Per anar acabant, què hem de fer, millor dit, quan tenim doncs, un adolescent que treu molt males notes, que no estudia i que ens diu que allò és cosa seva, no teva, i en poques paraules que no t'hi fiquis, que aquí no t'hi posis. Bé, aquí tenim un adolescent que, si ens ho mirem en un sentit positiu, bueno, és un adolescent que té les coses clares, que, vaja, que sembla que marca terreny, no? I, bueno, això segurament en la vida en alguns moments l'ajudarà. Tenir aquests missatges tan directes i tan clars l'ajudarà. Però aquí hi ha un error, no? Quan tenim un noi amb la secundària obligatòria, que no té 16 anys, que per tant està fent, per exemple, doncs, l'ESO, no? O ja si fos primària el mateix, doncs home, sí que és cosa meva, perquè en aquest país doncs, estudiar no? Pues, fins als 16 anys doncs, és obligatori, per tant jo com a pare tinc una responsabilitat en allò, per tant sí que és cosa meva. Altra cosa és que posem-nos a parlar, no tant potser de les males notes, perquè ja les estem veient, sinó de què és el que està passant perquè no tinguem unes notes bones, no? I aquí és molt important analitzar, perquè, clar, si el que està passant és que, evidentment, doncs, no estic estudiant prou, doncs per què no estudies? Perquè et costa concentrar-te, perquè no entens el que es fa a classe, perquè realment, doncs, bueno, et sembla que això no t'aportarà res d'interès, perquè en funció del motiu tindrem mesures a aplicar. Si el problema és que no em concentro, doncs potser haurem de treballar amb estratègies doncs, de concentració, no? Que el puguin ajudar a millorar l'atenció, o potser ens haurem de plantejar doncs, de valorar que no hi hagi dificultats atencionals que s'hagin de tractar a nivell clínic. Si el problema és més de que mira, no entenc res, doncs potser haurem de veure realment si hi ha dificultats de comprensió del que s'explica a classe, si tenim un trastorn d'aprenentatge, per exemple, perquè això es pot tractar, o el que podem posar és un reforç o algun tipus de reeducació escolar. Si el problema ens diu, mira, és que jo penso que això doncs, realment no m'aportarà res a mi a la vida, li podem dir que estem d'acord amb ell, que això ens ha passat a tots en algun moment, que hem fet coses que potser no ens han aportat, però que, bueno, malauradament el sistema està pensat perquè fins als 16 anys tu has de fer aquestes assignatures, no? I les hem d'intentar fer de la millor manera possible i evidentment podem facilitar-t'ho i evidentment doncs, bueno, podem intentar doncs, fins i tot buscar doncs, bueno, moments que siguin més gratificants quan estudiem i podem intentar plantejar alguns aprenentatges com un joc, però malauradament l'opció de no estudiar no la tenim, no? També és veritat que quan traiem un adolescent treu molt males notes, el que no hem de fer són mesures molt dràstiques com doncs ara un mes sense mòbil, perquè això, per exemple, és una mesura que podem entendre des de l'enfadament, no? Però és una mesura, primer, poc real, perquè costa molt aconseguir-la, i després que això no té com a objectiu canviar el problema. Això té com a objectiu de la ràbia de l'adult, la tinc que canalitzar d'alguna manera. Aquí hem de ser molt més d'anar al problema. Quin és el problema que hi ha amb les notes, no? I, evidentment, preguntar-li també per com està l'escola, per identificar si hi ha altres problemes que ho poden explicar. Jo crec que quan hi ha males notes i un adolescent se'n vol sortir, si realment se'n vol sortir, entre el que els pares, ell i l'escola puguin fer, s'aconseguirà l'assoliment. I l'última de les preguntes que teníem és quan hem de demanar ajuda a un professional? Aquesta és una molt bona pregunta, perquè una cosa que és molt important, quan jo veig aquestes preguntes, a mi m'han agradat molt, perquè són preguntes que formen molt part de la vida diària, no? I a vegades un pot tenir impressió de que un ha d'anar al psicòleg o al psiquiatre per tot. I això és un error, perquè en el fons acabaríem sent com tots tan dependents que al final hi ha un punt en què dius, ostres, jo com a adult, com a pare, com a mare, no sóc capaç de gestionar
aspectes de la vida dels meus fills. Llavors, en aquests casos, d'aquestes preguntes, queda molt clar que això els pares, una mica empoderant-se, no? I sentir una mica, mira, ja sembla que ja sé cap on haig d'encarar les coses, se'n poden sortir. Però a vegades hi ha pares que amb molt criteri diuen, mira, veig que el meu fill en els últims mesos ha canviat. Està completament aïllat a l'habitació, no es relaciona amb ningú, no queda amb amics. El veig doncs, molt diferent a com ell era. Fins i tot activitats que li agradaven no les fa. Tinc la impressió que també es comunica menys. Des de l'escola també m'han dit que hi ha aquest canvi. Els amics fins i tot m'han explicat que el veig diferent. Aquí és quan hem de buscar ajut professional. Quan realment tenim canvis que van més enllà d'un comentari d'un dia, que van més enllà d'un malestar específic, que van més enllà d'un quina merda estudiar, això forma part de la vida. El que no forma part de la vida normal és quan tenim canvis que fan que veiem un adolescent poc reconegut. Aquí s'haurem de consultar. Quan veiem que això li està posant dificultats per aconseguir els seus objectius, quan hi ha un malestar subjectiu molt gran, aquí s'haurem de buscar ajut. És a dir, que aquí, a vegades, més que el que l'adolescent diu, que també, ens hem de fixar molt amb el que l'adolescent fa. És a dir, ens hem de fixar tant amb la seva conducta i amb els seus actes com amb les seves paraules. I bé, doncs això és tot. Donar-vos les gràcies a totes les preguntes que hem rebut i esperem que us hagi estat d'interès i utilitat.